Molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, quina és la seva actitud o quina serà la seva actitud cap al nou govern d'Espanya després del seu vot negatiu a la investidura d'ahir de Mariano Rajoy? Nosaltres tenim una actitud de col·laboració lleial posant com a condició prèvia que primer és Catalunya per nosaltres i després la resta. Interpreti el que va passar ahir en aquest sentit. Si el primer Catalunya és equilibrat i respectat, nosaltres col·laborem amb tota intensitat i amb tota lleialtat. Si això entenem, i això és una opinió subjectiva, òbviament, no? Però si entenem que aquest primer Catalunya no es dona, aleshores nosaltres, òbviament, podem tenir un altre tipus de col·laboració que no pot ser tan intensa. Vull recordar-li que vostès ahir van cometre un gran error. Vostès ahir van perdre una oportunitat pels catalans i per Catalunya. Perquè vostès ahir van votar que no a la investidura d'un govern que el que vol és reduir l'atur a Catalunya, que el que vol és treure a Catalunya de la crisi, que ho farà amb la resta d'Espanya. Li demano, senyor president, serietat. Serietat, rigor i alçada de mires. Perquè els moments que viu Catalunya són molt crítics, són molt difícils, i jo espero que hi hagi una col·laboració del govern d'Espanya amb el govern de Convergència i Unió, amb el govern de la Generalitat. Perquè li dic, el Partit Popular no els pagarà amb la mateixa moneda. El Partit Popular no actuarà com vostès. Nosaltres estem actuant amb responsabilitat cap al país, encara que som oposició, i vostès, decepcionant, han actuat irresponsablement sent govern de Catalunya. Moltes gràcies. Vostès van dir que no a la nostra investidura perquè no els devia convèncer el que jo devia dir, perquè vostès suposo que no van dir que no perquè havíem tingut un acord només ja amb el Partit Socialista, sinó perquè no els devia convèncer el que jo vaig dir en el moment de la investidura, que és exactament el problema que hem tingut nosaltres a Madrid, que no ens han convençut a hores d'ara el senyor Rajoy. Ara, a partir d'aquí, vostès què han fet? Han pogut col·laborar amb el govern de Catalunya durant aquests darrers mesos, malgrat haver dit que no a la nostra investidura? Doncs sí, vostès han col·laborat. Doncs escolti'm, per què han col·laborat? Perquè segurament, en algun moment d'aquesta legislatura, d'aquest darrer any, han entès que algunes de les coses que nosaltres estàvem fent mereixien un cert suport, encara que fos en forma d'abstenció. Doncs esperem que el senyor Rajoy comenci a prendre mesures, perquè a hores d'ara no n'ha pres cap, perquè no ha tingut temps, i quan les prengui, aleshores les jutjarem i la col·laboració anirà graduant-se en funció del tipus de mesures que prengui, però també respecte a Catalunya.